jo sóc nona, tinc 11 anys, vaig aquí a Bunyola a l'escola, vaig a 5è i aquest és el meu lloc de la natura preferit, és la caseta de carboner, on abans pues, els carboners feien la seva feina, que era fer el carbó per dur-lo en el poble. El paratge és molt guapo, estàs tot rodejat de natura, amb els ocells i animals. Jo vaig començar a venir aquí des de quan era petit i m'agrada molt. Sempre que venc és com molta llibertat. Soc Ulisses i soc de Menorca. Vaig a l'escola CEIP Sant Lluís i tinc 8 anys. Estem en el Parc Natural de l'Albufera de Grau i a mi m'agrada molt venir aquí perquè hi ha molt d'animals i hi ha molta vegetació. Aquests peixos són llises. Podem trobar una llaguna molt grossa i molt d'arbres. Molt de pins i molt d'ostres. Hi ha molt de pardals, molt de milans, moltes fotges, moltes tortugues també hi podem trobar. Hola, som la Laia Bonet Cardona, tinc 16 anys i som estudiant de batxillerat. Heu sigut a la platja de Caladort, situada al municipi de Sant Josep, al sud-oest de l'illa. I us he dut aquí perquè em pareix el lloc més meravellós de l'illa, la veritat. Podem trobar una gran diversitat de flora i fauna, com les sargantanes, diferents aus que estan protegides, i si ens submergim, podem trobar la Posidònia, que gràcies a ella tenim aquesta aigua tan clareta i tan meravellosa. I a més, es vedrà junt amb el Vedranell, són reserva natural de l'illa. Me llamo Rocío San Félix, tengo 14 años y nací aquí en Formentera. Mi padre es Manu San Félix, que igual habréis escuchado hablar de él. Y pues nada, él es fotógrafo profesional, buceador también profesional y yo me intenté también seguirle un poquito los pasos para, bueno, pues porque me inspiraba mucho y me gusta mucho lo que hace él y me atrae bastante y estar debajo del agua y hacer todo tipo de fotografía y todo esto me encanta. Os he traído a la bocana del Stein de Space, que es en Formentera, está muy cerquita de la Sabina. Y bueno, os he traído aquí porque yo siempre, bueno, yo antes vivía allí, justo delante de la playa del Stein de Space, y me crié en esa casa. Y siempre en verano nos veníamos aquí por las tardes, mis padres y yo, con mis hermanos también, y nos veníamos aquí a hacer snorkel, nos íbamos por allí a ver la Posidonia, que está espectacular. Y bueno, y es un sitio muy tranquilo, porque yo nunca he visto a gente venir aquí, y la verdad que lo disfrutamos un montón, porque el agua siempre está súper limpia, hay muchísima variedad de peces, la Posidonia está espectacularmente bonita, súper verde, y es increíble. Jo quan arribo aquí estic com a lleugera, per dir-ho així, com si m'hagués llevat un pes de damunt de tot el pes del poble i estar aquí aïllada. I és una sensació de pau, de tranquil·litat, és molt guapa. Pues, a mi dues coses que m'agraden molt fer aquí són jugar, perquè és com un parc natural d'aquests que tu estàs entre els arbres, t'amagues, corts, t'ho passes molt bé.
és com un escenari natural que li dic jo. I és preciós també de viatges. A mi m'agrada molt aquesta part, perquè és la part on hi ha la llaguna i el mirador, i hi ha molt bones vistes. Ben que hem fet itineraris i que són uns camins que hi ha per tota l'Albufera, i n'hi ha tres, i són molt divertits per fer el dia, i ben que dinar a vegades amb un bocata, i m'ho pas molt bé. Quan venc aquí a la platja a fer fotografies, em sento molt còmoda i com si fos la meva casa. Quan estic aquí, sento molta tranquil·litat, molta pau, serenitat, i la veritat que em sent molt afortunada de tenir aquest gran lloc. El Vedrat, junt amb el Vedranell i els Illots de Ponent, són reserva natural. També ho és la part de Salines, fins propet d'aquí, si no m'equivoc. I amb això jo crec que es fomenta d'una forma positiva el conservar aquests llocs i no degradar-los més. Cuando estoy debajo del agua siento como ese alivio de dejar todo atrás, disfrutar lo que veo por ahí y tirarme horas en el agua haciendo fotos, haciendo snorkel con mi familia, que lo disfruto muchísimo. Bueno, yo animo a todos los jóvenes, a la gente de mi edad, a meterse en el agua y ver pues lo que realmente hay debajo, porque he dicho antes, es un mundo completamente distinto que, vamos, yo nunca encuentro palabras para describirlo. Aquests espais són molt importants perquè ja hem urbanitzat part de l'illa, hem urbanitzat part del món, però també és important deixar a la natura el seu territori. L'educació és el més important perquè és la base de tot, i si els més petits, que seran els que estaran en aquest món en un futur, es consciencien i els educam i els ajudam a construir una societat i un món millor, ho podrem aconseguir. Jo espero que quan sigui gras això segueixi igual i que la gent ho cuidi molt. És un lloc que disfrutes, t'ho passes bé, venguis tot sol, acompanyat, aprendre a jugar, és que és això, és divertit, és important cuidar-lo perquè ens aporta moltes coses que de vegades necessitem.